Hola! Ja estem ací. Diu, hola, Marina. Diu, Bueno, avui gravem des de casa perquè hem eixit corrent i no m'han portat el mòbil darrere. Hola! Hola! Jo avui volia parlar sobre un tema que és, un concepte, és la resiliència. La resiliència, un concepte molt important i per a tindre en compte. La resiliència, no sé si l'hauré sentit anomenar, voldria que contestàreu, que fareu animar-vos a que contestareu alguna coseta en comentaris, tant així en Instagram o després quan ho putge a YouTube, sobre què és per a vosaltres la resiliència, si l'havíeu sentit anomenar, o alguna experiència que vos ha fet ser més resilients. La resiliència és una qualitat de les persones. Jo crec que tot el món té resiliència, en certa manera, igual que té autoestima o té empatia o assertivitat. I què és la resiliència? És la capacitat d'eixir reforçat d'una situació difícil. Realment és important confiar en que nosaltres anem així reforçats quan estiguem en una situació difícil, perquè així ens motivarà a seguir treballant per a resoldre el problema o per a aguantar una situació que de vegades és qüestió de temps que se solucioni. Què? Ui! Per exemple, ens podem trobar en un procés gripal, qualsevol malaltia, que mos tirem un peu o que algun familiar estiga malalt. Que fa mic. A veure? Mic. Ui! O que tingues un bebè que te fas amic, o que vulgui abracito constantment. Mic. Jo crec que... Mic. La resiliència és una qualitat que hem de seguir treballant. I com eixir reforçat d'una situació? Mic. És qüestió de veure les situacions, encara que siguin difícils, veure-les com una oportunitat. Veure-les com una oportunitat per a créixer. De vegades, per a créixer, les persones es fixen en els errors o es fixen en el que falta per fer, però obliden fixar-se en el que ja han fet o el que sí que està bé. Que te cosquenelles, Marina, te cosquenelles. Ai! I bueno, això és de lo que volia parlar avui. Resumint, la resiliència és la capacitat d'eixir reforçat d'una situació difícil i com ser més resilients? A recordar-nos com ser resilient? Recordar, fixar-nos en el que estem aconseguint i el que sí que està bé en aquesta situació difícil. I bueno, fins així el directe d'avui. Me'n vaig, que he deixat el dinar al foc i està bullint l'aigua i tindré que estar pegant-li voltetes. Avui anem a dinar paella. Una paella rapideta, en una paelleta xocoteta per a 2 persones i una quarta. Que Marina també menja paella.
Bueno, gràcies per els comentaris i per el vostre suport. Un beset. Adeu. Digues adeu, Marina. ¿Vols que te done un besito? ¿Eh? Ai! Ai! Ui! A veure! Xiqui! Guapa! Au! Adeu!